Té la paraula, en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, la il·lustre diputada senyora Elena Ribera. Gràcies, presidenta, conseller, diputats, companys, secretari de l'Agència d'Habitatge Catalunya, director general de Dret i Entitats Jurídiques. En primer lloc, des del nostre grup parlamentari, felicitar el govern per aquesta coordinació en l'actuació, per haver sigut sensibles amb una realitat social que ens acusi a tots, com és la dificultat de la gent per poder fer realitat el que és un dret fonamental, que és l'accés a una vivenda digna, i no només l'accés, sinó romandre en una vivenda digna. Creiem que aquest és un tema que és molt sensible, que no només comporta un gran volum econòmic per a entitats financeres i per al sector immobiliari, sinó que a tots com a ciutadans ens interpel·la i des de luego al grup parlamentari, el que tinc l'honor de representar, que dona suport al govern en aquesta legislatura i com només podria ser, i a més en aquestes circumstàncies i amb aquesta proposta que ens aporten avui. És evident que la introducció de dues figures noves legislatives en el Codi Civil, que són la propietat temporal i la propietat compartida, no solucionaran el problema del tot, però faciliten, milloren, ajuden, sí, claríssim, claríssim. Per què? Doncs perquè en els llocs on tenim focalitzats els problemes, que és en la dificultat que tenen les famílies per al finançament, en la dificultat que tenen les famílies per poder retornar els crèdits, aquí es facilita. Per què? Perquè s'introdueixen unes figures jurídiques noves que el Codi Civil català i el dret civil català, si és bo i ho ha sigut i ho continuarà sent, és per aquesta capacitat per adaptar-se als nous temps, que ha de copiar d'unes altres legislacions de les que normalment no hem begut, perquè no forma part de la tradició romànica, com el Codi Civil francès. No importa. Aquesta és la gran avantatge dels catalans, que ens sabem adaptar a les noves necessitats, anant a buscar el que és millor per als nostres ciutadans. En el Regne Unit ha funcionat? Sí. Doncs, i per què no ha de funcionar aquí? També en el Regne Unit, ja que ha fet el símil el PP amb el procés, jo no el voldria fer, també han funcionat unes altres coses que aquí, per estar tancats, no funcionen. Doncs, en el tema de la propietat temporal i de la propietat compartida, més de lo mateix. Agrair al Partit Socialista i a Esquerra Republicana que ho vegin d'aquesta manera, compartim amb ells que tot és millorable, seguint el Departament de Justícia i des de luego el Departament de Territori i Sostenibilitat estem oberts a totes les millores que aquests grups i qualsevol altre ens pugui aportar en la fase de tràmit i així encara avançarem molt més. Per què estic tan convençuda i recomano des d'aquí aquestes fórmules noves? Tant de bo el poguéssim tenir aprovat ara mateix, perquè això facilitaria que moltes famílies que avui estan desnonades, que avui tenen que acudir a lloguers socials, que aquest govern, dit sigui de pas, és el de la comunitat autònoma que més fons aporta en programes socials, ja que s'ha dit que no fa res, doncs que quedi clar que no és així, doncs moltes famílies que es troben en aquesta situació, que han estat pagant una hipoteca i que s'hi veuen en el carrer i que potser perquè han tingut un bon abogat o perquè l'ofideute, que està fent una bona feina de mediació, ha aconseguit una negociació amb l'entitat financera, pot continuar en el seu pis però ja ha perdut tot, a partir d'aquesta nova regulació no passarà així. Com la propietat temporal i la propietat compartida des d'un terme jurídic podria escapar molt a la població que no entén de termes jurídics i leguleyos de lo que vol dir, els posaré uns quants exemples perquè vegin la bondat d'aquesta modificació. A qui pot beneficiar aquesta reforma? Per exemple, propietaris d'habitatges que no poden pagar la totalitat de la hipoteca pendent, però que poden pagar-ne una part. Podien pagar una part, però per les circumstàncies que siguin s'han quedat ofegats econòmicament i no poden tirar cap endavant. I es veuen en el carrer, perquè han estat desnonats o perquè es desnonaran o pel que sigui. Doncs a través de la fórmula de la propietat compartida poden arribar amb un conveni perfectament vàlid per el qual, d'acord amb les seves disponibilitats econòmiques, conserven la propietat del que han pagat, no tenen que fer datio in solutio, no tenen que entregar el seu pis a canvi i poden continuar vivint en la seva vivenda, pagant un lloguer que s'adequarà a les seves possibilitats econòmiques i més cap endavant
podran acabar d'adquirir la propietat si les seves condicions econòmiques milloren. És bo? Sí. Soluciona el problema de l'habitatge per sempre més i per tothom? No, però moltes famílies es troben en aquesta situació. Els ajuda? Sí. Doncs Convergència i Unió i aquest govern està per aquesta mesura. Un altre exemple. Donar sortida a estocs d'habitatges, sobretot en zones on hi ha molta demanda, però els preus s'han disparat moltíssim. Doncs, en propietat temporal, això és perfectament possible. El cas que més passa en l'actualitat. Parelles amb pocs recursos, sobre els 2.000 euros, entre tots dos, que tenen estabilitat econòmica, que tenen una feina contínua, que volen viure junts i que volen accedir a un habitatge i que dubten de si agafar un lloguer perquè la llei del Codi Civil espanyol ens obliga a 3 anys. Als 3 anys no saben si podran continuar en aquelles condicions. Necessiten una estabilitat per a la seva família. Doncs aquest és un bon sistema perquè per les possibilitats que tenen poden accedir a una propietat d'aquest tipus que podran anar pagant en funció del que disposen per arribar a ser propietaris un dia a compte seu. Perquè el lloguer no ha funcionat a Catalunya perquè no tenim aquesta mentalitat, perquè tenim una mentalitat instal·lada dècades i dècades de que el que paga per un altre està pagant per no ningú i que en realitat està estirant els diners. Amb aquesta mentalitat, als catalans tradicionalment ens ha agradat tenir la propietat i aquells diners que paguem avui patrimonialitzar-ho i col·locar-ho en els nostres actius. Doncs amb aquesta parella de 2.000 euros, que són molts, per desgràcia, doncs també se'ls dona una solució, una estabilitat, la possibilitat de tenir una vida estable en un lloc que mentre ells vulguin podran continuar conservant. Perquè la propietat temporal, que al mateix temps es pot fer coincidir també amb la propietat compartida, mireu si són flexibles, la propietat temporal el que permet és això. Durant un temps tu tens la propietat, parelles que per necessitats de feina de fora de Catalunya, molts, també està passant, volen, perquè la seva empresa és una multinacional i viu i té la seu local aquí, vol estar a Catalunya. I diuen, i allà què faré jo a Barcelona? Compro un pis, compro una casa? No, propietat temporal. Quant temps estarà aquesta empresa? Per quant temps tens el contracte? Mínim 6 anys, diu. Mínim 6 i màxim 99. Doncs durant aquest temps jo compro. Durant aquest temps jo soc propietari absolut. Fins i tot, si em moro, heredaran els meus hereus, màxim només la condició temporal, perquè quan haurà acabat aquest temps tornarà al propietari. Doncs aquesta parella de fora de Catalunya que vol venir a viure aquí ho pot fer així. Una parella del Pirineu de Lleida que necessita tirar cap endavant amb els seus fills a Barcelona i no pot pagar les residències ni els desplaçaments, però que té feina o que la pot tenir a Barcelona, compra un pis per el temps aquest, cap problema. Quan s'acaba se'l ven i ja està. Un senyor gran o una persona que rep una herència que ve dels pares, quan encara s'hi podia tenir patrimoni, però es rep un pis en males condicions i no s'hi disposa de diners per poder-lo arreglar. Què pot fer aquesta persona? Té un gravamen, en lloc de tenir un benefici amb l'herència, té una càrrega. Diu, jo en propietat també temporal, cedeixo aquest pis, m'hi faran les obres a compte del lloguer i jo el recuperaré perquè pugui continuar en la línia de la meva família, perquè vull que ho tingui el meu fill més cap endavant per si no té una altra possibilitat. És dolent, això? Soluciona el problema de l'habitatge a Catalunya globalment? No, però ajuda i tant. Més casos, perquè així és, de casos que es poden solucionar amb la propietat temporal i amb la propietat compartida. Els avis és un problema molt gran perquè tenen unes pensions molt petites. Doncs hi ha molts avis que necessiten diners. Pot ser que necessiten una quantitat temporal, propietat compartida, o pot ser que necessiten una quantitat gran perquè necessiten diners per despeses mèdiques, perquè no tenen fills que es puguen fer càrrec d'ells, per lo que sigui, però que també necessitin d'una quantitat mensual que completi la seva reduïda pensió. Aquesta figura és perfecta, perquè aquest avi que té un pis vindríem a utilitzar el que abans es deia hipoteca inversa, també ho pot utilitzar. Què passa? Que amb el dret civil català no existia? Doncs en el dret civil català de l'època dels romans o de l'època de Duran i Bas no existien els problemes que té la societat moderna avui. No hi havia aquests problemes, però la capacitat de trobar solucions és el que requereix i el que la gent demana d'un bon govern. I això és el que crec que tenim a Catalunya en aquest moment, un bon govern
que quan té problemes busca solucions. Necessitem de bons grups polítics que vulguin apoyar l'acció d'un bon govern i en aquest sentit crec que estan la majoria d'aquesta cambra. Evidentment no m'ha estranyat l'esmena que han presentat des del PP quan diu menos derechos, diu una idea fuerza, menos derechos con más dinero, más dinero. Bueno, jo crec que això se li gira en contra perquè és tot el contrari per el que he explicat. És molt més drets per menys diners, perquè resulta molt més barat per tots, inclús per les entitats financeres i pels promotors que els donen una garantia de poder cobrar. I que ens digui el PP menos derechos por más dinero és que em fa riure, perquè jo el que li dic al PP és que ells el que volen pels catalans és menos derechos i más dinero però dels catalans, perquè cap aquí menos dinero sempre. Per tant, crec que aquesta és una bona llei, crec que ha quedat prou ben explicat, si no jo em presto per explicar els detalls que no hagi sapigut explicar prou bé en aquest moment. Estem oberts a qualsevol millora, el Codi Civil és l'eina més adequada, el fet que sigui un Codi Civil és precisament el que li dona la seva força i el seu vigor i només puc dir que enhorabona al govern i cap endavant.